Estava ali passando e ajuda eles. Ela está em castigo e ela está em castigo. Por aqui na polícia até. Já entra para a boca e vai em castigo. E a mãe não sabe a cabeça. L'aparell digestiu té com a funció realitzar la nutrició que transforma els aliments en substàncies nutritives perquè el cos les pugui assimilar i transportar-les i expulsar el que no necessitem. Doncs ara us explicaré, us explicaré el procés com si estiguéssiu dinant. Aquí veieu unes llenties, vale? Que les ficarem a la boca, vale? I les aixafarem un moment. Edgar, vine. Sisplau. Vale, aixafes. Una mica. Fiquem una miqueta de saliva. La llengua també, que no està aquí, però és molt important. I gràcies a ella podem remenar el menjar. El podem moure de la boca a cantó i a cantó. I la llengua és un múscul. Com una cullera. Sí. I anem per la porta i anem. Ara això que tenim era l'aliment que tenim a la boca i baixa per l'esòfag, que va cap a l'estómac. I bueno, ara no passarem per aquí perquè a veure què passarà. I ens anem cap a la porta. Encara hi ha trossos, no està del tot triturat. I passem a la següent punta. Home, l'aliment arriba a l'intestí prim. L'intestí prim hi afegeix sucs gàstrics. I ho acaba l'intestí prim, té uns pèls, un tipus de pèls, que fa que absorbeixen l'aliment i més que res els nutrients, el que serveix més que res pel cos. L'intestí prim mateix 7 metres, 7 o 8 metres, més o menys com aquest tub, bueno, més o menys, com aquest tub. Com aquest tub. El tub aquest, ho repeteixo, que té pèls a dins per agafar els nutrients. Aleshores, ja els nutrients passen per la porta. I això ens hi cap a dins? Aquest tub, o bàsicament l'intestí prim, a dins la panxa està enrotllat, o sigui, està fet com una bola, està tot enroscat, ficat, o sigui, tot allà, enroscat, ficat. Treure els nutrients bons i els nutrients dolents. Hi ha nutrients dolents? No, els que sobren. Ah, ja no són nutrients llavors. Això és el pot. Què ha passat aquí? Que ara els nutrients ara es és l'encarregat d'expulsar el que el nostre cos no vol.
Això és la taca que us posem per l'anís. Per on surt la caca? Per la no? Molt bé.